Ara us presento a la primera de les tres ponents, és Georgina Monge, membre del col·lectiu Justa Revolta i d'altres col·lectius feministes. Georgina. Hola. Bona nit a totes i a tots. Primer de tot, agrair a l'organització haver-me convidat a parlar aquí. És un honor parlar davant de tanta gent i fa molta impressió. I sobretot és un honor poder parlar doncs, abans que dos donasses com són la Isabel i l'Anna. Qui no es mou, no sent les cadenes. Frase cèlebre pronunciada per Rosa Luxemburg, la Rosa Roja, fa més d'un segle, però més vigent ara que mai. Estem en èpoques de mobilització, en èpoques de canvi. Estem en èpoques on aquestes cadenes, fins ara colorejades i presentades com a llaços de seda pel capitalisme patriarcal, se'ns fan més evidents, més farragoses, més pesades i més fredes que mai. Estem en un estadi de desenvolupament històric del capitalisme patriarcal, en el qual ambdues estructures es presenten amb la seva màxima cruesa. És per això que és temps de moure's, però no només per sentir les cadenes, sinó que també per trencar-les. Són cadenes les lleis injustes que ens vinculen a estats que no ens representen i que ens neguen la identitat com a poble i com a persones. Cal avançar cap al dret a l'autodeterminació dels pobles i de les persones que hi viuen. Són cadenes els rols de gènere del capitalisme patriarcal que estableixen relacions entre les persones, no de reciprocitat ni de complementarietat, sinó de jerarquia i de dependència. Cal avançar cap a models de relació igualitàries basades en el respecte i el bon tracte. Són cadenes el sexisme i la divisió. Són cadenes el sexisme i la divisió sexual del treball, que, com s'ha vingut reivindicant des de la lluita feminista històricament i com s'ha posat ara sobre la taula amb la vaga de totes, provoca que totes les tasques de la llar i totes aquelles tasques de reproducció i de cudre que realitzen les dones pràcticament en solitari a les llars no tinguin valor reconegut ni econòmic, ni social, ni institucional. I aquesta desvalorització no es deu a la naturalesa d'aquestes tasques, sinó al fet que estan excloses de les relacions de producció. I això que si deixéssim de fer aquestes tasques, cap de les persones que estem aquí hi serien presents, perquè són precisament aquests treballs de cura i reproducció els que garanteixen el manteniment i el sosteniment de la vida. Però clar, pel capitalisme la vida és només un mitjà i no una finalitat en si mateixa. És per això que és urgent i cal començar a posar la vida i el benestar de les persones al centre de totes les nostres lluites. Són cadenes, també, el model de llar capitalista i patriarcal, monògam i heterosexista. I ja sabem, a més, que el patriarcat és un gran destructor de la comunitat i només aposta per la comunitat en format de família mononuclear heteropatriarcal. Però no podem oblidar que les llars són institucions econòmiques, fonamentals i actualment, com bé sabeu, molt desiguals per raó de gènere. Exemple d'això és la transmissió sistemàtica dels recursos del treball i dels recursos que produeixen les dones a la llar cap als altres membres de la família. I tot això per amor, quan en realitat és explotació. Es fa evident. Es fa evident que sota el capitalisme patriarcal la família esdevé el suport bàsic per l'organització capitalista del treball. I no és que des de postulats feministes socialistes apostem per l'abolició de la família, sinó que pensem que el que cal és diversificar les relacions socialment acceptades, sobretot perquè aquestes vagin més enllà de les que, de manera rígida i violenta, estan compreses en la idea de família patriarcal capitalista. És per això que cal estendre els llaços comunitaris i enfortir-los perquè aquests vagin més enllà de la família mononuclear i heteropatriarcal. Són cadenes també totes les solucions que se'ns proposa a les dones per acabar amb aquesta divisió sexual del treball, ja que normalment totes aquestes polítiques públiques que sota l'etiqueta de polítiques de dones se'ns venen, en realitat estan servint els interessos del patriarcat i el que juguen és el manteniment de l'opressió i la subordinació de les dones.
No volem polítiques de conciliació entre la llar i el treball remunerat quan de facto aquestes només serveixen perquè les dones individualment s'organitzin per no desatendre totes aquelles imposicions que el patriarcat els imposa a les llars. I no n'hi ha prou amb les polítiques de conciliació. Cal una corresponsabilitat real amb els homes pel desenvolupament d'aquestes tasques i el que cal és, sobretot, una socialització i una col·lectivització de tots els treballs de cura i de reproducció. Són cadenes, totes les tiretes, que serveixen per apedaçar el sistema perquè aquest no es desmunti. Si veritablement volem una igualtat entre totes les persones, entre totes les dones i els homes, és necessari pensar en mesures que s'orientin a reformar aquesta estructura capitalista del treball. Perquè volem ser lliures, però la Catalunya de les retallades no ens farà lliures. Qualsevol retallada al sistema públic i qualsevol retallada en drets socials és absolutament incompatible amb la igualtat. Perquè ja sabem que tot el que es deixa de fer des de lo públic passa a haver-se de fer des de les llars. I ja sabem que llars és eufemisme de dones perquè són les dones les que estaran fent tots aquests treballs. Per tant, volem ser persones lliures en una terra lliure, però aquí toca recordar Marx quan diu que la llibertat comença allà on acaba la necessitat. És per això que per ser persones lliures en una terra lliure ens cal garantir un repartiment de la riquesa i del treball que garanteixi que aquesta llibertat va sempre de la mà de la igualtat i de la justícia social. És per això que cal un repartiment equilibrat dels temps, i això passa per reduccions de jornada per tothom. És per això que cal un repartiment del treball, perquè només així podrem acabar amb aquestes taxes flagrants d'atur que ens condemnen a la misèria i a la precarietat. I cal, evidentment, un repartiment de la riquesa, perquè només així garantirem una igualtat real. Per tant, només garantint un repartiment de temps, de treballs i de riquesa, podrem viure els que a les feministes ens agrada dir una vida que mereixi la pena ser viscuda. Perquè al final es tracta d'això, de que totes i tots, i no només uns pocs, puguem viure tranquil·les i felices. Són cadenes, i són sogues, i són ganivets, i són destrals, els assassinats fruits de la violència masclista, que és una xacra estructural del capitalisme patriarcal. 22 dones mortes el 2014 als Països Catalans, a mans d'homes, 10 més en el que va d'any el 2015, i potser una més perquè ahir una altra dona va ser apunyalada per part de la seva exparella. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de que les dones siguem assassinades pel simple fet de ser dones a mans d'homes. Perquè això té un nom i això és feminicidi. I ja n'hi ha prou també de la victimització i la responsabilització que s'exerceix sobre les dones sense assenyalar ni un sistema assassí, ni unes institucions còmplices, ni uns homes executors. M'agradaria saber què passaria si, com sempre diu el company Rubén Sánchez, en comptes de ser dones, fossin 22 els banquers assassinats als Països Catalans en un any. Probablement, molt probablement, l'alarma social que s'activaria des de tots els sectors, i en especial des dels polítics, i en especial des dels mitjans de comunicació, molt probablement l'alarma seria bastant més alta. I ja n'estem fartes de dir que no morim, que ens maten i que ens volem vives. Per això cal aturar aquest feminicidi contra totes les dones. Com també cal aturar tota la violència que patim les dones, des de l'objectificació dels nostres cossos a tota la publicitat sexista, que ens hem d'empassar, ens agradi o no, al carrer, com també l'assetjament sexual que patim només per transitar i intentar reapropiar-nos de l'espai públic, que també és nostre, com també tota la violència psicològica que s'exerceix cada vegada que s'inferioritza una companya en un espai polític. Són cadenes tots els atacs al dret al propi cos.
Ja està bé de supeditar els nostres úters als interessos dels homes i de l'Estat. I ja està bé que el dret al propi cos i els drets sexuals i reproductius estiguin sempre en joc. Ja ho deia Silvio Federici, el cos és a les dones el que la fàbrica als homes. És el seu principal terreny d'explotació, però és també el seu principal terreny de resistència. Ens trobem que cada crisi econòmica hi ha una nova ofensiva neoconservadora per intentar disciplinar els cossos de les dones. I ens trobem que en cada moment de conflictivitat social es reobre la guerra contra les dones pel control dels seus cossos i de la seva reproducció. I és que la burgesia conservadora i tots els poders fàctics que la rodegen segueixen veient l'emancipació de la dona com una amenaça pels seus interessos i per la seva moral. I aquí la veritat és que els hem de donar la raó, perquè l'alliberament de la dona mai servirà per mantenir els interessos del capitalisme patriarcal. I no podem oblidar que, tot i que l'avantprojecte de llei de l'avortament del PP no es va tirar endavant amb tota la seva totalitat, sí que es va limitar seriosament el dret de les dones joves d'entre 16 i 18 anys a poder accedir a l'avortament de manera lliure. Se'ls hi pren la veu i es requereix del consentiment patern perquè les dones joves puguin avortar. Per tant, tenim feina i tenim molta feina per endavant. Aquí, des del moviment feminista, comptem amb les companyes d'Arran perquè seguiu fent canya com heu estat fent fins ara. Per això cal deixar clar que els nostres úters són territori polític i que no deixarem que siguin controlats ni per homes, ni per estats, ni per esglésies. Són cadenes també l'heterosexualitat obligatòria i són cadenes també, i cadenes forjades amb mil candaus, la tríada que lliga sexe, gènere amb sexualitat. Són cadenes també el no poder tenir dret a viure la sexualitat de manera lliure, el no poder gaudir amb qui vulguem, perquè tenim dret al plaer. Tenim dret a viure el plaer sense remordiments i sense haver de caure i aguantar la doble cara de la feminitat que ens relega a putes o a santes. I és que a més n'estem fartes que quan es parli de drets reproductius es parli de dones i en canvi quan es parli de drets sexuals aquests només es reservin a homes. Perquè la sexualitat és política i és per això que cal reapropiar-se de la política sexual igual que cal recuperar la sobirania sobre els nostres cossos. Sense aquest alliberament personal no hi haurà ni alliberament social ni alliberament nacional. En definitiva, són cadenes totes les imposicions del patriarcat i el capitalisme com a sistemes d'explotació interdependents. I és que la història de les dones no es pot separar de la història dels sistemes específics d'explotació. Estem en un moment històric, però aquest moment ha de ser també històric per les dones. Em va agradar una reflexió que m'explicava l'altre dia un amic sobre l'últim llibre de Santiago Albarrico, que deia que no hem vingut aquí a fer història, sinó que hem vingut a fer política, perquè les classes populars el que han fet sempre és política. Jo vaig pensar que aquesta idea era molt aplicable a les dones, sobretot perquè les dones han estat excloses de la memòria i de la història. I per això vaig pensar que el que toca ara és fer política precisament perquè les dones estiguem presents a la història. Perquè a més els hi devem a totes les dones de la història, els hi devem a totes les Wollstonecrafts, a totes les Cristines de Pizan, a totes les dones que van fer les revoltes del pa, igual que els hi devem a totes les Atkins, Kollontais i Luxemburg, també a totes les Campoamor, a totes les Claramunt, sobretot també a Simone de Beauvoir. Els hi devem també a les Angeles Davis, però a qui més els hi devem, i aquí sobretot ens devem, és a totes aquelles dones anònimes que dia a dia han sostingut la vida perquè avui totes nosaltres puguem estar aquí. Lliures, però volem ser lliures en una societat d'iguals. I no ens serveix una societat que ens venguin com a lliure quan en realitat el subjecte de dret segueix sent l'home blanc, heterosexual i de classe alta. Perquè aquesta societat relega tota la resta, totes les persones que no som això, ens relega, en paraules de Simone de Beauvoir, a l'alteritat. És a dir, a no ser subjectes, sinó ser les altres. I el repte és que les altres esdevinguem subjectes i no objecte de cap canvi. Aquesta llibertat i aquesta igualtat que reclamem mai podran ser veritables dintre un sistema capitalista patriarcal.
perquè és inherent a la pròpia organització del sistema capitalista patriarcal, la contradicció entre el capital i la vida, és a dir, entre els processos d'acumulació capitalista i el sosteniment de la vida, tant de les persones com del medi que ens envolta. I aquesta tensió és estructural en el sistema capitalista patriarcal i és un conflicte, per tant, irresoluble. Perquè sota la preeminència i sota el predomini dels mercats, la vida sempre estarà sota amenaça. I aquesta cerca de benefici sense aturador ja veiem que ens posa en risc, i ens posa en risc a totes. Només cal pensar en els suïcidis de les persones perquè no poden fer front al pagament de la hipoteca, o només cal pensar en quines situacions posem les dones si hem d'avortar fora de la xarxa sanitària pública, i només cal pensar en tots els feminicidis dels que he parlat abans. Per tant, és urgent l'equiparació de drets i oportunitats de les dones al mercat laboral, sobretot tenint en compte que vivim en una societat on tots els drets de ciutadania passen per aquí. Però el que és sobretot urgent és resituar al centre de les nostres lluites la vida i desplaçar el mercat. I només així, només posant la vida de les persones al centre i el benestar de les persones al centre, acabarem amb les desigualtats de gènere, perquè cal recuperar la sobirania productiva i també la reproductiva, i perquè cal resituar al centre la vida i el benestar de les persones. Perquè, com he dit, el que volem és viure una vida que mereix la pena ser viscuda. Recordem també que no hi haurà alliberament nacional ni alliberament social si es manté l'opressió específica que pateixen les dones dins aquest sistema. Per tant, cal, és urgent, obrir un procés constituent i de ruptura que ens dugui cap a una societat lliure de patriarcat. Igual que cal desplaçar els interessos del capital, del benefici i de l'acumulació pels interessos del benestar, de les persones i de la vida, perquè hem de treballar perquè la vida deixi de ser un mitjà per esdevenir veritablement un fi. I és que ens hi va la vida, realment. Hem de moure'ns, hem de sentir les cadenes i hem de trencar aquestes cadenes. I estem davant d'una oportunitat històrica. Desencadenem-nos i desencadenem un nou moment històric. Visca la Terra Lliure, però sobretot aquella que sigui socialista i feminista. Thank you.